xiquets i xiquetes, soc Miquelet. Des de sempre m'ha agradat viatjar i conèixer el món. Un dia em va arribar la notícia que al CEIP Sant Miquel de Llíria s'estava organitzant un concurs de mascotes i era per a un projecte anomenat Erasmus. Jo no sabia en què consistia tal projecte i vaig buscar informació. Bé, consisteix en que mestres del col·le van a visitar altres centres escolars de Finlàndia, Escòcia, Itàlia i Croàcia per saber de quina forma aprenen els xiquets i xiquetes d'allà i conèixer moltes coses més com l'idioma, costums, menjars... que bo! I sabent això, em vaig decidir acudir al vostre col·le i presentar-me al concurs de mascotes. Quina il·lusió em va fer quan vaig rebre la notícia que els xiquets i xiquetes del col·le van triar-me com a guanyadora. Però clar, encara faltava saber què és el que jo havia de fer per formar part d'aquest projecte. Així que quan em van cridar del col·le per explicar-m'ho, em van dir: Miquelet, estàs preparat per viatjar i després contar-nos tot el que has vist i après? Hauràs de fixar-te molt. Fes fotos, vídeos, pren notes de tot i porta'ns alguna coseta que representi el lloc on has estat. No oblides que hauràs de contactar amb nosaltres des d'allí per saber que estàs bé i contar-nos com va la teua experiència. Vaig a preparar-me per a fer-ho el millor possible. Però vosaltres també heu de col·laborar i participar en les activitats que els i les mestres vos vagin dient. De segur que tots junts posem en marxa aquest projecte tan interessant. Ànims! Start my truck, let's all jump in. Here we go together. Nice cool breeze and big palm trees. I tell you, life don't get no better. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Aiko, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ane. Okay, your mama ngwele. Step on the dancing floor. Hips be winding, DJ rewinding.